City, I'm 1,000 miles away, but girl, tonight you look so pretty, yes you do. Times Square can't shine as bright as you, I swear it's true. Hey there Delilah, don't you worry about the distance, I'm right there. If you get lonely, give this song another listen. Close your eyes, listen to my voice, it's my disguise, I'm by your side. Oh, it's what you do to me, oh, it's what you do to me. Mira, a punt de tenir una altra vegada emocions. Aquestes són emocions. Oh, it's what you do to me, what you do to me. Hey there Delilah, I know times are getting hard. Just believe me girl, someday I'll pay the bills with this guitar. We'll have it good, we'll have the life we knew we would. Vés a agafar senyores més guapes. Hey there Delilah, I've got so much left to say. If every simple song I wrote to you would take your breath away, I'd write it all. Even more in love with me you'd fall, we'd have it all. Oh, it's what you do to me. Vols anar a filmar la mainada ara que estan a punt d'entrar? Oh, it's what you do to me. Oh, it's what you do to me. Oh, it's what you do to me. 1,000 miles seems pretty far, but they've got planes and trains and cars. I'd walk to you if I had no other way. Our friends will all make fun of us and we'll just laugh along, because we know that none of them have felt this way. Delilah, I can promise you, by the time we get through, the world will never ever be the same. You're to blame. Hey there Delilah, you be good and don't you miss me. 2 more years and you'll be done with school. I'll be making history like I do. You'll know it's all because of you. We can do whatever we want to. Hey there Delilah, here's to you. This one's for you. Oh, it's what you do to me. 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 What you do to me. Oh, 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 whoa. Oh, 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 Us explicaré una mica com funcionarà la vetllada. Aprofitarem per fer la foto de grup amb els birrets i quan acabin els alumnes... Bé, bona nit a tothom, i el que ens agradaria més és que avui per tots vosaltres fos una nit agradable i que fos de festa i també de celebració per aquest tancament d'etapa d'aquests nois i noies. Ja us feu grans i podreu començar a prendre algunes decisions sobre la vostra vida per encarar el vostre futur. Tots hem estat adolescents i us deliu per descobrir nous ambients, nous entorns i noves situacions. Us recordàvem amb emoció els anys passats aquesta a la nostra escola, on heu escoltat els primers contes. Temps per posar fonaments i bases d'aprenentatge. Temps d'aprofundiment curricular, d'enriquiment i de molt creixement personal i social.
Tot, nois i noies, amb la finalitat que us pugueu adaptar amb èxit als reptes de futur. I sobretot, que sigueu millors persones i millors ciutadans. Afronteu la vida amb passió. I m'agradaria tornar-me a referir a Carles Capdevila. L'actitud davant el món, davant la vida, davant els altres, és el que realment ens fa diferents a les persones. I diguem-nos, sempre que puguem, coses boniques. Temps llarg, important, intens. De tot cor, moltes gràcies. Sempre sereu benvinguts. Moltes gràcies i bona festa. Alumnes, ja sabeu que teniu una orla preparada perquè es van estar fent fotos. Hola a tothom! Avui som aquí per acomiadar una etapa molt important, per dir adeu a una escola que ha marcat gran part de la nostra vida i a la que hem assistit gairebé a diari. Som aquí per agrair-vos a tots, familiars i professorat, el que heu fet per nosaltres durant aquests anys. A P3 vam tenir la pili de tutoria i d'aquest curs recordem que cada tarda, a les 3, escoltàvem durant uns minuts la música de Titanic per relaxar-nos. A P4 vam tenir la Dolors Vinyoles i a P5 la Carme Rivera. D'aquests dos cursos tenim present que cada matí i tarda, quan arribàvem, cantàvem una cançó. També recordem les mascotes que teníem a cada curs. Tortuga, l'esquirol, el dofí. No eren peluixos qualsevols, eren les mascotes de classe. I parlant de passar-s'ho bé, durant aquests cursos, per Nadal, fèiem cagar el tió, a classe. Si passem a primària, qui no recorda les classes d'anglès amb en Pere i les cançons que hi havia a cada unitat del llibre? Allò sí que eren autèntics temazos. I les classes de cant coral amb en David i les d'educació física amb en Pablo? Les classes de mates amb en Joan Portella, les de llengua amb la Conxita i en Jordi Ganall. Viatge de final d'etapa a PortAventura i totes les excursions a Muntanyeta. Allò sí que era passar-s'ho bé. I per últim, si avancem fins a l'etapa més recent, l'última de totes, les classes de l'Àlex als computers. Hem viscut moments inoblidables a Madrid i a Itàlia, que han estat dos viatges meravellosos. Voldríem agrair a tots els que voleu viure. Evidentment, com més lluny queda cada curs, més difícil és recordar-ho, però sempre queda alguna cosa a la memòria. Per més que passi el temps, no s'esborra. Però sempre tindrem una cosa en comú, que hem sigut companys de classe a l'escola a casa nostra. Moltes gràcies a tots. És la foto de grup. Seguidament s'us entregaran unes bosses on a dins hi ha un petit detall que és per vosaltres.
sigut tant sofriment, ha sigut un gustat. Ràdio Pepita, veure Ràdio Pepita. Un gat, un gat. Us agraïm la presència a tots. Agraïm als pares dels alumnes la confiança que ens han donat. Han set quasi 15 anys. Gràcies a tots. Cap a finals de primària, molts de vosaltres ja vau començar a venir amb bicicleta. Vau poder deixar enrere la famosa bata. Cadascun de vosaltres sap l'esforç que li ha costat arribar fins aquí. Els obstacles que heu trobat. Us han demostrat la capacitat de superació que teniu. Cadascun escollirà el seu camí. Penseu que sou capaços de molt més del que us imagineu i que aconseguireu tot el que us proposeu, amb esforç, il·lusió i dedicació. No ho dubteu. M'agradaria que tots els professors pugéssiu aquí a l'escenari. Gràcies, Marc, per tot, no? Deixem a l'escenari la senyoreta Llúcia. Jo també porto papers, he vist que tothom pujava papers i dic sí. També ho podia dir sense, perquè ja surt del cor. Però, bé, així faré més justet. És llei de vida que tot tingui un final. I es necessita. Per més que sigui bo, bonic, interessant o divertit. Són moments que marquen la història de cadascú. I ens fa conscients de que així avancem en el nostre camí. Ara toca acomiadar un grup d'alumnes i a unes famílies entre l'alegria d'haver arribat fins aquí i amb la nostàlgia que ens fa sentir el cor. Però jo sí que vull dir, en nom de la institució Magdalena Olina, gràcies per la confiança depositada durant tants anys en l'escola Casa Nostra. Practiqueu la solidaritat entre els companys. En aquell moment, tots contem un trosset d'aquesta satisfacció. I jo també. Farem l'entrega d'un recull de records. Junts vam alliberar París, vam tombar el mur de Berlín i navegant amb els vikings, empunyant l'antorxa com si fóssim Bonnie and Clyde, un parell de samurais. No ens farem enrere mai, fidels al repte amb tu. No hi ha dues nits iguals, no hi ha dubtes ni temors, no hi ha principis ni finals. Invencibles! Avui l'hem quedat molt malament. Anem més lluny! Aquest és el Marcel Cordat. Jo i tu som intrèpids navegant
abans a la conquesta dels 7 mars. Pioners L'aigua sense glaçó. aventures com Neil Armstrong o James Cook, el desig d'anar més lluny cap a mons desconeguts i els seus misteris junts. Iguals, no hi ha dubtes ni temors, ni principis ni finals. Invencibles, invencibles, invencibles. No surti gravada amb les paraules. Vale. Sí, amb aquell comand. En Biel és aquell comand. Invencibles, invencibles. Amb tu me'n vaig, allà on em porti el vent. L'un al costat de l'altre som més forts i més valents. Amb tu me'n vaig i escapem d'aquest present que ha perdut tota innocència i la il·lusió de quan som nens. Amb tu me'n vaig, allà on em porti el vent. L'un al costat de l'altre som més forts i més valents. Amb tu me'n vaig i escapem d'aquest present que ha perdut tota innocència i la il·lusió de quan som nens. Amb tu me'n vaig. Que m'encanta en Teixa Miró. Amb tu me'n vaig. Aigua freda, Berlín, de París a Pequín, anem més lluny. Amb tu me'n vaig. Països inversemblants he despedit, boscos, fullets i fades, s'han apagat mil i una nits darrere l'aigua clara. I no hi ha sol, l'he segrestat tantes vegades per l'Orient com néixer del mar. I jo en vull viu i tornaré a buscar-te, que tinc un món entre les mans aquesta nit per regalar-te. Caduc els ulls, mal temps i freds que he somiat amb tu. Un viatge llarg, he robat un cir sencer, tota la màgia per regalar-te. He saltat 200.000 trens per fugir amb tu de matinada. He seguit tots els camins i he traficat amb l'enyorança mil desitjos infinits sota la pell. T'he dut tot el que tinc, tot el que puc a dins, el que he tret del camí, tot el que el temps m'ha dit i tu tens tota la màgia. D'on l'has tret? Quin és el secret? Torna'm-la quan no hi és, la trobo a faltar. On estan els 40 lladres? T'he dut tot el que tinc, tot el que duc a dins, el que he tret del camí, tot el que el temps m'ha dit i tu tens tota la màgia. D'on l'has tret? Quin és el secret? Torna'm-la quan no hi ets, la trobo a faltar. On estan, oh no, els 40 lladres? Vine, són lluny de la ciutat tots els contes que sé. Vine, camina si vols, de nit marxem. I a volar! Què passa aquí, la família Charango està acabant? Charango i les trombes també obrim les ales que no són ales i no són obertes. I no volen més ales perquè no tenen cap punt per dar. Cuando lo trae el charango presente pa' toda la gente. Seis sisters amb charango. I cada cop més lluny, cada cop més alt, charango volarà.
MIA, third world democracy. Yeah, I got more records than the KGB. So no funny business. You already